Una explosió de llum i color posava el punt final al cap de setmana de la festa major d'estiu de la tornada a la normalitat. Arriba el bon temps, la vida recupera el pols i és moment de celebrar-ho. Amb la fregidora, un dels darrers temes de Doctor Prats, i aquest resum amb els millors moments del Castell de Focs, tanquem la cobertura exhaustiva que hem fet de la festa major durant tots aquests dies. Els temazos ara parlen de les fregidores, ja no queda bé si no dius que ho portes, i fa 1000 anys que es van morir les hores mortes. Però no tot canvia, qui canta els mals espanta, no m'espanta, surto de la cova, que només vull ser jo mateix per dir-te un cop més. Que els teus ulls em fan perdre el control, la teva mirada em fa perdre el control.